Val més prevenir. La higiene de les mans és la mesura més important per evitar les infeccions nosocomials. S'ha demostrat que la manca d'higiene de les mans és la principal causa de transmissió de microorganismes d'un malalt a l'altre o al personal sanitari o als parents. Dintre de les mesures de prevenció, cal dedicar-li una atenció molt especial. Els microorganismes aïllats a la pell de les mans es divideixen en dues categories, flora transitòria i flora resident. Flora transitòria és la que colonitza les capes superficials de la pell i sovint s'adquireix amb el contacte directe amb els pacients o les superfícies contaminades. Els seus microorganismes són els més freqüents en les infeccions nosocomials. Flora resident és la formada per aquells microorganismes que resideixen a les capes més profundes de la pell. Són més difícils d'eliminar amb un rentat de mans, però també estan menys relacionats amb les infeccions nosocomials. El sabó normal és bàsicament un agent de neteja, ja que remou la brutícia i la matèria orgànica de les mans. La seva activitat antimicrobiana és mínima, encara que pot eliminar la flora transitòria per arrossegament. El sabó antisèptic conté un producte antimicrobià capaç d'eliminar els microorganismes. Els més utilitzats són el de clorhexidina, que té una bona activitat persistent de més de 6 hores, i el de iode, que, malgrat tenir una bona activitat, causa més dermatitis, al·lèrgies i efectes tòxics que els altres productes per a la higiene de les mans. Les solucions alcohòliques basen el seu efecte antimicrobià en la desnaturalització de les proteïnes. Nombrosos estudis han demostrat que la seva activitat antimicrobiana és superior a la del sabó normal i la del sabó antisèptic. Són fàcils d'aplicar, actuen ràpidament i porten agents emol·lients i condicionants que redueixen els efectes adversos de pèrdua d'humitat de la pell. Ara bé, no són un bon agent de neteja i, per tant, no s'han d'utilitzar quan les mans estiguin visiblement brutes. Si les mans no estan visiblement brutes, es pot fer servir un producte a base d'alcohol en les situacions següents. Abans del contacte amb el pacient. Abans de donar-li una medicació. Després d'alçar el pacient. Prendre-li la temperatura. La pressió. O el pols. Abans d'inserir un catèter o sonda vesical o altres procediments invasius que no requereixen un rentat quirúrgic. Després de tocar objectes del pacient. Abans i després d'utilitzar els guants. A l'entrar i al sortir d'una habitació, amb mesures d'aïllament. Com a alternativa a les solucions alcohòliques, es pot utilitzar sabó antisèptic. Cal rentar-se les mans amb aigua i sabó normal o antisèptic si estan brutes o contaminades per sang o altres fluids corporals. També cal fer-ho després d'anar al lavabo i abans de menjar.